Hola, soc l'Oleguer Brunet de Vins Petxina i en aquest vídeo us explicaré què és Vins Petxina, quins són els nostres objectius i com estem organitzats. Des de l'any 2014 que vam començar a elaborar vins per completar el puzzle dels vins catalans. Nosaltres ens vam adonar que als establiments, sobretot de vins catalans, hi havia els que demanava el públic, el consumidor, però moltes vegades nosaltres, com que treballàvem colze a colze amb diferents elaboradors, per la seva exportació, coneixíem que podien fer vins que al mercat no s'estaven venent i que simplement perquè desconeixia. Doncs això és el que nosaltres vam intentar fer, impulsar la venda d'aquells vins que són molt interessants però que són desconeguts pel públic final. Per això nosaltres estem, tot i que tenir les oficines a Manresa, col·laborem amb cellers que estan situats a la Nou de Gaià, això és darrere de les costes de Torredembarra i Altafulla, al costat de Tarragona, a 5 quilòmetres de la costa amb un clima mediterrani de litoral. També a Sarral, en un celler de la Conca de Barberà, una comarca amb una tradició molt gran vinculada en el món del vi, i també amb una cooperativa a Gandesa, a la Terra Alta. Amb ells elaborem fins a 11 vins actualment, que estan classificats en 11 famílies, perdoneu, en 5 famílies. En els pròxims vídeos nosaltres us anirem explicant i desenvolupant què són aquestes famílies, quins vins les composen i també farem vídeos individuals per cada un dels vins amb el seu tast per explicar-vos una mica com són i com els podeu entendre. Podeu fer-nos comentaris a través del canal de YouTube, a través de WhatsApp, enviar-nos un email a info@vinspetxina.com i fer-nos preguntes o dir-nos què us ha semblat aquest vídeo. Bé, esperem però que us hagi agradat. Salut!